fets que van ocórrer ara fa 70 anys, després de ser ocupat el nostre país per les tropes franquistes, que van fer una persecució implacable contra la nostra llengua i la nostra cultura. Hem volgut que en aquest acte parlin aquells actes ignominiosos i al costat la veu dels nostres actors i escriptors que són el testimoni de la vitalitat de la nostra llengua malgrat aquell intent de genocidi cultural com el va definir Josep Benet. Volem agrair a totes les persones que han col·laborat per fer possible aquest acte. L'escenògraf Andreu Raval, Quico Romeu, Son Estudi, Marc Martí, els actors i actrius que el condueixen, aquells que recitaran els textos d'autors que ja no són entre nosaltres o que no han pogut venir, i els escriptors i escriptores que en llegiran els improperis, textos satírics o poemes en vindicació de la nostra llengua. A tots i a totes, moltes gràcies. Enguany, fa 70 anys que les tropes franquistes ocupaven Catalunya i milers de ciutadans prenien el camí de l'exili. Aquí a Barcelona començava la llarga nit del franquisme, amb una planificada repressió dirigida pel general Álvarez Arenas, cap de los servicios de ocupación, instal·lats al Palau Robert, una mica més avall, on fins aquell moment havia estat la seu del Departament de Cultura del nostre govern. Dels jardins del Palau Robert, setmanes abans sortí el bibliobús del Servei de Biblioteques al front amb el darrer grup d'intel·lectuals evacuats per la Generalitat, que hi van viatjar, entre d'altres, Francesc Trabal, Joan Oliver, Mercè Rodoreda, Armand Obiols i Cèsar August Jordana amb els seus familiars. D'aquest palau on feia 2 mesos s'havia retut homenatge a l'escriptor Joaquim Ruyra en el seu 80è aniversari, en presència del president Companys, un centenar de funcionaris de la Delegación del Estado para la Recuperación de Documentos feia una intensa i efectiva requisa de documents i de llibres dels seus, del nostre govern, de partits, sindicats, tota mena d'entitats i cases particulars que se'n van endur a Salamanca. Ara, després de 70 anys, tot i haver estat aprovada la llei del retorn el 2005, encara estem esperant que es restitueixin la totalitat dels documents requisats a particulars i entitats que pugen uns 2 milions de documents. La feina de requisa va ser ràpida. Ara, però, els afectats, al cap de 70 anys, encara estan esperant la restitució. Quina vergonya! Des d'aquí demanem que s'acabi aquest lent procés humiliant i que d'una vegada es retornin els documents a qui els van robar per la força de les armes. Álvarez Arenas, cap dels autoanomenats Servicios de Ocupación, dictava un ordre que prohibia tot ús en públic de la llengua catalana on cínicament deia: Estad seguros, catalanes, que vuestro lenguaje en el uso privado no será perseguido. Doncs ni això. Volien fer desaparèixer la nostra llengua per sempre més, amb una actuació sistemàtica d'atac i sancions en tots els àmbits. Dedicat a un amic. L'estraperlisme prospera. Ve el 18 de juliol i tot cantant cara al sol ens van donant pel darrere. Entre misses i anatemes i camps de concentració, jo vaig dedicant poemes i seguint la processó. Ai, amic Josep Maria, quin s'ho havia de dir, però demà serà un altre dia. La mare que ens va parir. El meu cant a la pàtria. Josep Maria Murià i Romaní, Mèxic, 1953. Esplèndida i total, et tinc al cor unida,
i encara més endins. I mentre les banderes esteses de la vida tremolin refulgents pels meus íntims camins, et portaré a l'altar de l'ànima tota hora, il·luminant enfora amb llum dels teus destins. Fa temps vaig immolar-te damunt l'ara sagrada l'esclat de joventut. Després et vaig lliurar de l'arca ben tancada dels meus tresors interns encara més tribut. Ençà de les distàncies em queda ta presència, amb cos de transparència per tot el que he perdut. Oh pàtria dels dolors, l'amor que sempre crea em fa més emotiu i sento el bleix etern dins el teu pit de dea que tia el foc indòmit del gran combat passiu i sento com la teva febrosa sang estesa proclama la represa amb un vermell més viu. Oberta afirmació és el so de la rella que endins ho ben pregón. Muero en el seno de la iglesia. Quins pebrots! Mentrestant, ataconava els més purs dels sacerdots. Finalment, i en una espècie de sacrílega facècia, li posaven el manteu d'una imatge profanada per joiells d'altíssim preu, en la qual Espanya creu amb la fe dels egoistes, els fanàtics i els ateus. La mà que li tremolava de tantes morts com signat. Els perseguits i els opresos ja no farà tremolar. Ha mort per Déu i la pàtria. Per quina pàtria? I quin Déu? La pàtria dels fars i els lladres i un Déu que es va fer seu. El ploren els fills de puta i el vil especulador i li canten les absoltes a la televisió. Li apliquen tants sufragis, tantes misses li han ofert, que les ànimes dels pobres, redimides amb les sobres, veuen ara el cel obert i en poc temps el purgatori restarà clos i desert. I uns mitrats sense vergonya, els gendarmes més podrits i els ministres amb més ronya n'enterraran la carronya a la vall dels malparits. Com el món han succeït, no n'hem vist cap com aquesta. El gran porc ha mort al llit. Ell va ser el cap terrorista d'una guerra criminal contra un estat democràtic, contra un poble liberal. L'ajudà tota la púrria, des de fora i des de dins. Hitler, Salazar, Benito, en Marc, bisbes i botxins. Segueix el mateix poema. Quants ultratges, Catalunya! Quina ràbia, quants paranys! El seu fètid despotisme ha durat 35 anys. I ara el màxim fratricida, fina com un home honrat, amb tota mena d'auxilis i el saber mancomunat de 100 metges al costat. Els comunicats diaris són una obra magistral que amb bonics vocabularis i llevat de pits i ovaris ho esmentaven tot com cal i ho trobaven tot malalt.